Avui ens dirigirem cap als Estanys de la Pera. Partint de Martinet de Cerdanya, agafem el trencall que surt cap a Llers. Abans d'arribar, en trobarem un altre, a l'esquerra, en direcció cap al poble de Nancer. L'agafem. A l'arribar a la plaça del poble, trenquem pel primer a la dreta, direcció a les pistes d'esquí nòrdic. I s'anirem seguint fins a arribar al refugi de Pollineres, on deixarem el cotxe. Des d'aquí, ja amb 2.129 metres d'alçada, començarem la ruta a peu, que és d'uns 2 quilòmetres, amb un desnivell de 225 metres. Anirem seguint un corriol marcat amb senyals grogues, que segueix pel costat del riu del Molí. Al cap d'una estona, ja guaitarem el refugi dels Estanys de la Pera, i al poc comença el desnivell més fort, pel costat mateix d'un preciós saltant d'aigua que ens anima a seguir pujant. És el salt del riu del Molí, que ve directament dels Estanys de la Pera. Pel camí, no parem de veure regarols d'aigua, fins que al final de la pujada, i sota el pic de Perafita, ens trobem amb el primer estany de la Pera, el Petit de la Pera. Anem seguint el camí, i a la segona curva, just darrere de l'estany petit, pugem per un corriol que segueix el desaigua de l'estany gran. I allà, ens trobem sota mateix del cim abans esmenat, aquest preciós estany, verge d'alta muntanya. El nom de pera li ve donat no per la fruita, sinó per una antiga forma de la paraula pedra. És a dir, que també se'ls hi podria dir els estanys de la pedra. Tot vorejant l'estany, arribem fins al refugi, que es troba a 2.350 metres d'alçada. D'allà, reprendrem el camí avall, tornant al punt d'origen on tenim el cotxe, el refugi de Pollineres, on podrem gaudir de les seves instal·lacions amb barbacoes i taules per acabar de passar un bon dia.